En el momento del parto es súper importante que tengamos una buena flexibilidad, una buena elasticidad, ¿vale? Y que esta pelvis pueda permitir, ¿vale?, que se movilice, que se abran sus estrechos para permitir el paso del bebé con más facilidad. I ha sigut un descobriment, realment, perquè fas grup i mentalment i físicament és una activitat que crec que ens aporta superbeneficis a les dones embarassades. Ens ajuden amb la respiració, amb el físic, en estar fortes. També és un moment de desconnexió de la rutina, treballis o no treballis, i venir aquí és com un oasi. Molta més resistència. També és una classe realment per exercitar la pelvis i la cadera per preparar per l'hora del part, que és una cosa molt important. Agafar força, resistència, tonificar el cos sencer, controlar molt la respiració, que també és una cosa molt important per l'hora del part, i també m'ajuda molt a relaxar-me i arribar a casa, diguem que és com un dia complet, et fa sentir molt bé, anímicament, mentalment i corporalment. Gràcies a la gravetat que ens dona l'aigua i aquesta flotabilitat, és un medi on es poden fer molts més exercicis. Aquests exercicis tenen menys risc de càrrega de les articulacions, llavors hi ha menys risc de patir lesions realment, i també tenim que costa molt menys i elles noten una sensació molt més agradable de fer tots els exercicis dins de l'aigua, perquè no han de suportar aquest pes que porten, sobretot les últimes setmanes de l'embaràs. Els està agradant moltíssim, hi ha molta demanda i surten de les classes encantades, superrelaxades. Elles mateixes em diuen que es noten amb més benestar, que descansen millor per les nits, que tenen menys dolors a nivells d'esquena, lumbar, desconnecten moltíssim, també una mica per salut mental, i la veritat que els agrada moltíssim.